Continuem, tot just a començar, el Palma Futsal ha donat la primera passa per a les semifinals en el play-off Pestítol. Ahir va guanyar el Jaén per 5-4 en un partit absolutament trepidant. Amb empat a 4 en el marcador i quan faltava un minut per acabar, aquest gol de Burrito en el darrer ala va fer esclatar d'alegria el moix. Els jugadors sabien que aquesta victòria era molt important i ho van celebrar com si els hi anés la vida. Vamos a ir a por ello y vamos a intentar que sea el viernes, no que esperemos el sábado y que aquí los celebremos todos y vamos a hacer que volvamos aquí a jugar y a disfrutar de las semifinales de los playoffs. Irnos a Jaén con un punto ya es muy importante, ¿no? Y vamos a intentar ahora llegar en Jaén, hacer un gran partido como lo de hoy e intentar llegar a las semifinales. Gols, nervis, discussions, el duel d'ahir vespre entre el Palma i el Jaén no va decebre ningú. El partit comença malament pels mallorquins, que en el minut 10 ja perden per 0-2, amb gols de Dani Martín i Borja Blanco. I entre gol i gol, expulsió de Joao Batista en vermella directa per aquesta empenta i tangana monumental a la pista. Para mí no fue para roja, fue para amarilla. Entonces, pero el árbitro está... para mí se equivocó. A pesar de l'expulsió, el Palma no s'enfonsa i parà dins i en el 14 anota el primer pels locals. Un minut més tard, Burrito desvia un xut de Tafi i fa l'empat. I tot d'una, Tomàs, amb un xut potent, gira el marcador i anota el 3-2. El Jaén tampoc afluixa i Campoy en el 18 torna a posar la igualtat en el marcador. Quan tan sols falta un minut perquè acabi el primer temps, Tafi, amb sang freda, xuta un doble penal i marca el 4-3 que fa esclatar el moix. L'equip ha demostrat que és gran, l'equip ha demostrat que quiere. Y esto es lo que pedíamos y esto es lo que hemos querido, lo hemos conseguido. La segona part comença malament pel Palma. Paradinski en el 26 se lesiona i deixa minvats en els mallorquins. Els dos darrers minuts de partit són d'infart. Amb el 4-3 a l'electrònic, el Jaén marca l'empat a 4 a través de Dani Martín. Però Burrito, 30 segons després, finalitza un contracop a la perfecció i anota el definitiu 5-4 que fa esclatar d'alegria l'afició del Palma. Lo soñado, esto de las películas, ¿no? Nos llevamos el 1-0 que, como te digo, que no los merecemos. Yo creo que sobre todo por cómo ha ido el partido. Així i tot, la tensió i els nervis no els hi va llevar ningú.